Bon dia a tots i a totes. El meu nom és Alejandro Benítez i aquí i hem vingut avui amb el meu grup format per Alejandro Barrachina, Pablo Familiar, Ximo Roglà i José Peirat. I després Alejandro Barrachina argumentarà i indagarà en els meus arguments. En primer lloc, voldria donar gràcies a la xarxa Vives per aquesta meravellosa oportunitat que ens donen. Agrair-lo també al nostre tutor Vicent Rebollar, que tant d'esforç ha ficat, i a la vicedirectora Verònica, i especialment al jurat que tenim ací present. En el dia d'avui ens trobem ací per a defensar que els diners donen la felicitat i que aquesta afirmació sol ser negada per la gent sentimental, però tots sabem que, en el fons, que els diners donen la felicitat. Però, què és felicitat? Felicitat és l'estat d'ànim d'una persona que es troba plenament satisfeta per gaudir de lo que desitja o per disfrutar d'una cosa bona. A continuació, en el preci, anem a veure uns quants arguments sobre què els diners donen la felicitat. Solucionen problemes. Per exemple, si te sorgís un imprevist del cotxe i tu tens que reparar-lo, si tu tens diners al teu abast, doncs podràs solucionar aquest problema. Un altre hipotètic cas podria ser, per exemple, si el teu fill té que estudiar i no li arriba la nota, i si pot anar a una universitat privada però tu tens que pagar els diners perquè no li arriba la nota, doncs si tu tens els diners al teu abast podrà anar a la universitat. I un altre cas és, per exemple, aquest medicament que es diu Soliris, que pese a que és utilitzat per a malalties un poc rares, però si tu tens que pagar per a tratar que necessita aquest tractament, doncs qualsevol persona no pot pagar-lo, perquè són 400.000 milions d'euros a l'any, entonces qualsevol persona no pot abastir aquest tractament. Un altre benefici que té tindre diners és que ens aporten experiències. Per exemple, podem viatjar arreu del món, entonces ens donen experiències d'anar a llocs que qualsevol persona no pot anar. També ens donen experiències mitjançant esports atípics, és a dir, per exemple, fer submarinisme amb taurons o paracaidisme són coses que qualsevol persona no pot fer. Ajuda a sentir-se menys desgraciat. N'hi ha un estudi que afirmen que de totes les persones que sofreixen depressió, més del 76% són de gent amb pocs recursos. És a dir, que ens ajuden a mantenir una continuïtat dia a dia. Ens ajuden a ser molt feliços dia a dia, gràcies als diners. Ens proporciona benestar emocional. Ens proporciona sensació de seguretat. El fet de tindre molts recursos. Sabem que les coses materials no són les més importants, però contribueixen a fer les persones més felices. És a dir, que tu, com si pots abastir que el dinar de demà i les coses bàsiques, doncs això te proporcionarà felicitat. Ens permeten ser solidaris. És a dir, n'hi ha organitzacions que ens ajuden, que tu pots ajudar, o sigui, donant tu diners, siga UNICEF, Càritas, etc. Tu aportes diners i ajudes a unes altres persones que aquests diners els necessiten. Entonces, a més de tu realitzar-te com a persona, ja que ajudes a unes altres, ells també, gràcies als diners que tu has aportat, doncs poden abastir les seues necessitats. També pots ajudar a captaires que veges pel carrer i també pots adoptar a xiquets del tercer món, com poden veure en aquesta imatge. Ens proporcionen allò que volem. Pese a que aquesta no sigui la idea més important, per exemple, si tu vols comprar un cotxe, una casa o el que tu vulguis, algo que a tu t'agrada, si tu tens diners podràs comprar-la i tenir la teva abast. Bueno, i el meu discurs ja ha acabat. Després Alejandro Barrachina argumentarà els meus arguments i, bueno, moltes gràcies.
Bon dia a tot el món, jurat, públic, companys d'Elies Benigasló. El meu nom és Marina i soc de l'equip d'Elies Benigasló A. I vos presento les meves companyes Irene Aljarín, Laia Font, Diana Marc i Cristina Villar. Mil agraïments a tots aquells que han fet possible que avui estem ací. A la Xarxa Vives, a la Universitat Jaume I, la nostra capitana Verònica i el nostre tutor Vicent Rebollar. Perdoneu si estic un poc afònica, però és que ahir estaven les meves companyes i jo al cafè del centre i estàvem tenint una conversació un poc animada per com ens tiren del cafè, on va sorgir una pregunta que em va tindre pensant una bona estona, la veritat, i que segur que els vostres professors de filosofia vos l'han plantejat alguna vegada. Aquesta pregunta és: els diners donen la felicitat? Després de molt pensar i consultar-ho amb elles, vam arribar a la conclusió que els diners no donen la felicitat. Per què, us preguntareu? La nostra professora de castellà es va contar una història. La seva cunyada i el seu marit eren una parella molt feliç, amb molts amics. Però a partir d'un dia, el dia que van guanyar la loteria, la seva vida va començar a canviar. Ells van notar que els seus amics de sempre s'allunyaven i altres sorgien del no-res. Això es va provocar un sentiment d'infelicitat i decepció. Aquestes sensacions no van desaparèixer fins que es van gastar tots els diners. L'història respon de manera indirecta a la pregunta llançada. Els diners no donen la felicitat, provoquen enveges, interessos i desconfiança. Podeu pensar que sí, que donen la felicitat, però podeu dir que aquesta felicitat és verdadera? Els diners donen satisfacció, no felicitat. A més, aquesta satisfacció és momentània, desapareix a les setmanes o als dies d'haver aconseguit els teus desitjos materials. Perquè els diners donen això, donen coses materials de les que te vas oblidar quan aquestes ja no et servisquen. Els diners són una droga, on la societat capitalista és la major consumidora, i ho és gràcies a la publicitat. Publicitat que incita al consum per a sentir-nos feliços. És una manipulació que ens fa confondre la sensació de satisfacció amb el ser feliç, perquè és una sensació tan pareguda que és fàcil de confondre. I els diners es gasten, com en tot el món sabeu. Una persona pot ser feliç quan veu que els diners desapareixen de les seues mans? Com he dit abans, la societat està enganxada als diners i està feta per a que no puguen viure amb les necessitats bàsiques sense aquestos. Necessitem més diners per la forma en la que està muntada la societat. Aleshores, quan veiem que aquestos desapareixen, ens preocupem, intentem guanyar-ne més, però la preocupació mai desapareix, perquè sempre es gasten. La preocupació dona infelicitat. Suposa que coneixeu la història del president d'Uruguai, José Mujica, i el propietari de Walmart, una cadena de supermercats, Warren Buffett. Aquest primer, el 90% del que guanya, 12.500 euros mensuals, ho dona a la caritat. I ell viu en una casa de camp, sense luxes, i és igual o més feliç que els altres presidents que viuen en cases ostentoses i no solten res dels seus diners per a les persones més necessitades del seu propi país. El segon va donar 31.000 milions de dòlars per a la caritat. Encara viu en la petita casa de 3 habitacions que va comprar al casar-se i no té guardaespatlles ni cotxe oficial. Ell tampoc té manca de felicitat. Mentre intentes aconseguir la felicitat mitjançant els diners, ignores el sentit de la teua vida, on trobes la verdadera felicitat. Segons Eduard Punset, trobar el sentit de la pròpia vida és una de les 3 coses principals que et porten a ser verdaderament feliç. Les altres 2 coses són sentir-te integrat en un grup i fer activitats que t'agraden, que les facis perquè et sents ple fent-les. L'unió d'aquests 3 punts fa una persona optimista. L'optimisme és la clau per a ser feliç. Molts diuen que una persona optimista és una persona somiadora, que no veu la realitat com és, i que un pessimista sí que la veu. Jo, personalment, penso, i les meves companyes també, que el realisme no està lligat al pessimisme. Per tant, l'optimisme com el pessimisme... Perquè tant l'optimisme com el pessimisme són percepcions subjectives de la ment. No són objectives, no és algo de veritat. Però ser pessimista t'allunya de la felicitat més que ser optimista. Si penseu profundament, el que nosaltres intentem aconseguir guanyant diners és tindre reconeixement de les persones que s'envolten. Aparentar que som feliços és el més important encara que és el nosaltres mateixa. Per això i moltes altres coses que ja he dit, els diners no donen la felicitat. Moltes gràcies per la vostra atenció.
bé, en primer lloc, els diners solucionen problemes, els problemes de la vida. Un problema és un obstacle en el teu camí i els diners, la majoria de les vegades, poden acabar amb aquests obstacles. Fiquem un exemple que a mi particularment em crida bastant l'atenció. Molta gent d'aquesta sala té fills actualment o en un futur els va tindre. Doncs bé, imagineu que el vostre fill és molt intel·ligent, és un xic de Déu, però sou una família amb pocs recursos. Tan pocs que no podeu pagar la seva matrícula ni tan siquiera a una universitat pública. Aleshores, aquest xic es va quedar sense una carrera i sense una oportunitat per a desenvolupar-se com a persona per culpa dels diners. I a primera pregunta de, i si la cura del càncer estiguera en la ment d'algú que no pot permetre-se uns estudis? Tant com a conclusió que els diners són necessaris per a la felicitat. Els diners també ens aporten experiències. I això és fonamental per a trobar la felicitat. Una persona, per exemple, que viatja molt, la majoria de les vegades va ser més feliç que una altra persona que no hagi viatjat. Si li agrada viatjar, òbviament. Una persona que sempre ha volgut fer paracaidisme o altres esports de risc, quan consiga complir el seu objectiu de fer paracaidisme o l'esport de risc que vulgui fer, serà feliç. I això és gràcies als diners, que l'han permetit pagar-se-ho. També ens fan menys desgraciats, fins al punt de fer-nos feliços. Ara, permetiu-me que vos conte una breu història sobre una persona que jo considero un bon amic meu. Ell se diu Sebastián Arcos. És una persona a la que vaig conèixer per internet fa molt de temps, en fòrums. Vaig començar a parlar amb ell i vam acabar sent bons amics fins al punt que ja l'he visitat un parell de vegades i ell viu prou lluny. Ell sofreix una estranya malaltia anomenada hemoglobinúria paroxística nocturna. Una malaltia que és molt poc comú, com ja he dit, i el tractament de la qual té un preu que puja fins als 300.000 euros. És el que tenim darrere, però bueno. Ell sap que té un greu problema i no pot permetre-se pagar-se el tractament, ja que la seva malaltia destrueix els glòbuls rojos de la sang, fent que l'oxigen no pugui ser enviat correctament per la sang. No sap què va passar en la seva vida i si li van a deixar fer-se aquest tractament. Des d'aquesta història sabem que els diners són necessaris per a la felicitat. Els diners es fan sentir benestar emocional, com diu ahir, perquè, com he dit abans, viure amb recursos dona seguretat. Seguretat de saber que tens, per així dir-ho, un segur per imprevist, la tranquil·litat que a la llarga és felicitat. Encara que sabem que les coses més importants no són les materials, sabem que els diners contribueixen i molt a ser feliç. Passa, per favor. Dis-me, perdó. Tu no creus que tindria una beca i entraria a la universitat sense falta de pagar matrícula? Amb l'estat que tenim ara mateix, que n'hi ha tantes poques beques, es dubte molt que obtindria una beca, però sí, si l'obtinguera podria pagar-se, però n'hi ha molta gent que se queda sense estudis per culpa d'això. Gràcies. A ti. Tu volies dir alguna? Bé, com ja he dit, ens permet ser solidaris. La solidaritat és una de les més boniques característiques de les persones. I encara que hi ha gent que amb poc ajuda molt, una persona que tinga molt pot ajudar molt més. I ajudar una persona a viure, donant diners a ONGs o simplement donant una moneda o un bitllet a una persona que no té on viure, un captaire. Ens pot fer sentir-nos plens com a persones i ens aportarà una felicitat molt gran si això el fem de cor. Per últim, no deveu oblidar aquests detalls que ens fan millorar la qualitat de vida i ens donen felicitat. Són els capritxos. Ahí està. Aquestes coses que no són necessàries però que ens fan molt feliços, com un bon cotxe deportiu o una mansió luxosa, com veu. No són imprescindibles per a la vida, però fan una persona molt feliç. Moltes gràcies. Hola, bon dia, soc Cristina, soc de l'equip d'Elies Benigasló i partint de la intervenció de la meva companya Marina, us seguiré comentant els nostres arguments per a defensar que els diners no donen la felicitat. Encara que amb les investigacions anteriors
han explorat la relació entre els ingressos i la felicitat. Cap a gran escala havia examinat fins fa poc la relació entre els ingressos i la tristesa. La tristesa i la felicitat són estats completament oposats i passades investigacions apunten a la possibilitat de que la riquesa pot tenir un major impacte en la tristesa que la felicitat. Determina aquesta investigació la popular revista Social Psychological and Personality Science. Aquesta tristesa ve donada per la desconfiança, l'avarícia i l'egoisme, que es pot veure ben reflexat en el cas de Jack Whittaker. No sé si el coneixeu, però aquest nord-americà de 62 anys va guanyar 315 milions de dòlars a la loteria de Nadal de 2002. La vida d'aquest empresari multimilionari va començar a complicar-se el matí que va adquirir el bitllet guanyador a un supermercat. Les seves primeres decisions van ser les d'un home generós i va donar milions a diverses ONGs. Ni tan sols es va oblidar de la dona que li va vendre el bitllet, a qui va comprar una casa, un tot terreny i una propina de 40.000 euros. No obstant això, la pressió li creava una muntona de problemes. Va ser detingut numeroses voltes i va començar a tindre robos de forma massiva. Però a partir de 2003 la tragèdia li va colpejar de ple i la seva neta i el seu nuvi moriren d'una sobredosi i l'any següent la seva dona li va demanar el divorci. Finalment, la seva filla també va morir. Massa diners solen ser un problema, però sovint la gent no veu els problemes de tindre diners. Pel contrari, es codicien pel seu valor, però moltes persones solen confondre el preu i el valor dels diners, ja que els diners són una mercaderia de compra-venda, tenen un preu al que s'intercanvia, el qual és el tipus d'interès. El que la gent sol fer és donar per sentat que quan major és el preu dels diners, major és el seu valor, és a dir, el poder adquisitiu que tenen, i per tant poden adquirir més béns i augmentar la seva felicitat, però normalment això no és cert. La felicitat jo diria que és més una forma de vida que la satisfacció. Tu satisfacció quan adquirixes un bé o un servei estàs satisfet a tu mateix, però no tens per què ser feliç. Mentre que la felicitat és un estat que ho engloba tot. La satisfacció està dins de la felicitat. Doncs la nostra societat es troba com embuixada baix d'una il·lusió per un govern que, seguint un determinat sistema monetari, ha ficat davant nostre utilitzant com a objecte referent els diners, fent creure que un sistema consumista durà a una persona la felicitat. Com podem veure a la imatge que es mostrarà... Això no... Com podeu veure aquesta imatge, és una metàfora dels diners per a la societat. El que fica en el sistema monetari és el govern. Tots coneixem que és fàcil de demostrar això, només fa falta veure els anuncis dia a dia que trobem a la televisió. Tots coneixem l'anunci de destapar la felicitat de Coca-Cola o el de Finis Quantum de la recepta de la felicitat. Quan tens tants diners, les relacions interpersonals es tornen molt difoses i ja no saps qui t'aprecia de veres o no, i acabes desconfiant de tots. Fins al punt que arribes a sentir-te sol. Materialment pot fer-te feliç, però psicològicament et fa infeliç. I la felicitat és psicològica, més que material. Per ser completament feliç es basem en tres fonaments. Tindre sentit de la vida, que és donar-te compte de que tot el que estàs fent té una relació i així enfocar-la al teu futur que arribarà a la felicitat. Sentir-te integrat dins d'un grup. És que si estàs integrat dins d'un grup significa que aquests t'admiren. I si et sents admirat, seràs feliç. I també ser agraït, tant ser tu agraït amb les persones com elles amb tu. Això et farà sentir-te útil i sentir que eres feliç. Els diners són necessaris, perquè així ho imposa el sistema. Sense diners no hi hauria seguretat. No hi ha cotxe, que és, actualment són uns 15.000 euros aproximadament, i una casa, que són 1.600 per metre quadrat. Però tenir diners és sol un allotjament, però no té res a veure amb la felicitat. Quan val l'amor d'una mare? Quan val estar enamorat i ser correspost? Quan val portar fills al món? I un somriure, la pau i la tranquil·litat, les coses més especials que puguis experimentar no tenen preu.
Els diners només han portat desgràcies i han causat guerres, corrupció i tota una mena de desastres. Per tant, neguem la felicitat per mitjà dels diners, ja que la felicitat no s'alcança amb coses materials, sinó psicològiques. La felicitat són sentiments, emocions i experiències. I les persones amb qui decideixis compartir-les, com poden ser la teva família o els teus amics, que no es poden comprar amb diners. La societat hauria d'aprendre aquesta lliçó per canviar l'estil de vida dels ciutadans. Tal volta així deixarien de comprar coses que no necessitem amb diners que no tenim per a fer feliços a gent que no ens agrada. Moltes gràcies per la vostra atenció. En conclusió, els diners no donen la felicitat, perquè en realitat és una presó de la que no podem escapar. Una presó que ens hem fet nosaltres mateixa i que serà difícil ara i en un futur de destruir. El que de veritat ens dona felicitat són aquells plaers de la vida, aquell somriure del teu fill, aquell abraç que necessitaves quan tenies un mal dia o les rialles que pots tindre amb els teus amics. Les coses materials poden plenar-nos durant molt poc de temps. De immediat passen a l'oblit per acumular pols en un armari o una prestatgeria. De veritat, té prou l'amor, l'amistat, un bes o inclús un somriure de costat a costat? El meu equip pensa que no, que hi ha coses molt més importants que els diners per a garantir la felicitat. Els xiquets de fa 40 anys o els xiquets d'ara que viuen a l'Àfrica, per exemple, són més feliços que xiquets que tenen tot el que demanen, perquè tenen tantes coses que no saben en què jugar. En canvi, aquests xiquets de l'Àfrica, sí, que si això mengen un tros de pa al dia, quasi sempre tenen un somriure en la cara. Que irònic, veritat? La societat es dona un significat fals de la felicitat, on aquesta s'aconsegueix mitjançant la compra compulsiva de productes, perquè els mou l'avarícia. Ells mateixa pensen que amb els diners seran molt més feliços, tindran poder, però ells, que es volen confondre a nosaltres per a consumir, també s'enganyen. Mesclen dos conceptes que bé poden ser pareguts per a alguns, per a altres poden ser completament diferents, la felicitat i l'avarícia. Des del nostre punt de vista, l'avarícia pot donar-nos un sentiment molt similar a la felicitat, però és una felicitat falsa, perquè no dura, desapareix quan la persona en qüestió no aconsegueix més d'aquesta droga anomenada diners. Són moltes coses les que ens poden aportar els diners indirectament, però una vegada les tenim, deixen de tenir sentit per a nosaltres. Busquem una felicitat fora d'aquest materialisme, en aquests moments que he dit abans, i possiblement trobem aquesta felicitat, una felicitat de la que en realitat no som del tot conscients, perquè no ens han educat per a poder saborejar-la ni per a poder identificar-la. La verdadera felicitat són les coses que t'agraden, les coses que fas, i les fas per gust, que a la llarga potser no donen ningú benefici econòmic, però donen una satisfacció, felicitat, que ningú un bitllet pot comprar. I jo vos dono un consell. A tots els presents en la sala, disfruteu de la vida, de la família, dels amics, de la teua parella, els xicotes moments, els xicotes detalls, perquè són coses que si es deixen passar per preferir els diners, no poden comprar-les ni amb tots els diners del món. Aquesta és la idea que el meu equip defensa, l'idea de que els diners no donen la felicitat, sinó els moments és la que et donen. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bueno, a continuació vaig a dir la conclusió del que els diners sí que donen la felicitat. Com abans ha dit el meu company Alejandro, els diners donen la felicitat ja que es poden abastir de molts objectes que tu vols per al teu abast. Per finalitzar aquesta defensa sobre el que els diners donen la felicitat, vull remarcar que els arguments anteriors estem d'acord amb aquests. La felicitat, perquè la satisfacció que et pot produir només te la dona els diners. Ens reafirmem en que els diners solucionen problemes, ja com hem vist abans en les imatges anteriors, per exemple, una avaria d'un cotxe o qualsevol imprevist. Ens aporten moltes i variades experiències, com hem vist que pots viatjar a diferents llocs del món. Ens
poden, i te poden donar desitjos que tu vulguis, com hem citat distintes vegades, que són com per exemple objectes. I nosaltres pensem, el meu grup i jo, que gràcies als diners que ens donen satisfacció podem estar en un estat d'eudaimonia total, com bé ens explicava el nostre tutor. Bueno, tot això és el que nosaltres pensem de que els diners donen la felicitat. I, per tant, estem d'acord de que no pot ser una satisfacció total, ja que sense amor o sense unes altres coses no pots aconseguir la felicitat total, però és veritat que t'ajuden molt. I si una persona, per exemple, és feliç només amb un objecte, per hipòcrita que parega, si la té a la seva disposició, pot arribar a ser molt feliç. Bueno, donar les felicitacions al meu equip rival per el gran argument que han donat i per l'esforç que hem fet nosaltres en aquest treball. Moltes gràcies a tots.